I continua el Parlament britànic el debat pel Brexit. El govern britànic ha divulgat avui l'anàlisi legal completa de l'acord amb la Unió Europea. Ho ha fet després que ahir la Cambra dels Comuns aprovés, en un gest sense precedents, una moció de desacatament contra l'executiu de Theresa May per no facilitar tota la informació legal de la negociació amb Brussel·les. L'assessorament legal revela que la salvaguarda pensada perquè la República d'Irlanda i la província britànica d'Irlanda del Nord mantenguin la frontera oberta pugui perdurar de manera indefinida. La Cambra votarà l'acord dimarts que ve.